del que va l'obra és sobre com les polítiques actuals de les ciutats i com les polítiques més generals tenen més en compte la manera de gestionar el comerç i la guanyança de diners fent turisme de manera molt massiva i doncs l'obra el que es planteja és posar en qüestió aquest tema. Hi ha dues gravacions que es van destruint durant el pas del temps de tota la pròpia instal·lació i es destrueixen perquè són un loop de caset que està circulant amb unes lijas. Això és una metàfora en el que és en la realitat, o sigui, són unes gravacions en espais que desapareixeran en el temps o canviaran i al final també es desgasten i es transformen i desapareixen tal com els coneixem ara i passaran a ser probablement espais turistificats, en aquest cas de la ciutat de Barcelona, però bueno, poden ser tant d'altres ciutats com d'altres països.